gràcies, director del Centre d'Estudis, primer per convidar-me a participar en aquestes jornades de cicle de conferències sobre justícia i societat i sobretot per les noves tecnologies. Jo no sóc, com heu pogut comprovar amb la presentació, no sóc informàtic, per tant no tinc coneixements tècnics d'informàtica. El que jo faré des del punt de vista de modernització de l'administració de justícia com a responsable és explicar què estem fent a l'administració de justícia, què hem fet fins ara i aclarir una sèrie de qüestions que a vegades són dubtoses i que crec que seria bo que tinguéssim tots molt clares per tirar endavant la nova etapa que ens compé de modernització de l'administració de justícia. En primer lloc vull agradecer a Iñaki Vicuña su actuación, su ponencia y su referencia a nuestra amistad. Es que ricasco. Todo el mundo tiene que saber que yo estuve destinado en el País Vasco varios años y que por lo tanto tengo una gotita de Donostiarra y que el CENDOJ precisamente está en Donostia, ¿no? Y que bueno, me siento un poco vinculado no nada más a la Administración de Justicia del País Vasco, sino además al CENDOJ, ya que fuimos de los primeros quizá que iniciamos la transferencia de las sentencias entre el CENDOJ y el Departamento de Justicia. Cada día 10 del mes siguiente salen las sentencias automáticamente de los órganos colegiados hacia CENDOJ. Tuvimos muchos problemas porque venían en papel, en formatos raros, pero luchamos y al final con los técnicos, aquí tengo aquí un buen equipo, pudimos conseguir que lleguen las sentencias en un formato más o menos aceptable, ¿no? Iñaki, gracias. Bé, doncs, partint ja del que és la meva intervenció com a director general de modernització i com ha dit el director del Centre d'Estudis, la modernització són moltes més coses que les TIC. Per nosaltres, i els que ens han seguit últimament amb la presentació que fem nosaltres de la modernització i transformació, més que modernització, transformació de l'administració i justícia, les TIC són un element més. És un dels elements que ens ajudaran, molt important, això sí, a transformar l'administració de justícia. Però nosaltres sempre ens movem, com veureu després amb la presentació, amb quatre nivells, que en realitat són cinc, però són quatre nivells, que és organització. Hem d'organitzar primer una nova justícia, no estem contents amb la que tenim, no ningú està content amb la que tenim. Hem d'aplicar uns recursos humans adequats a aquesta justícia i llavors els hem de donar les eines tecnològiques que necessita aquesta justícia amb aquesta nova organització. No fer aplicacions informàtiques per fer-les. Ni siquiera la informàtica pot solucionar el problema de l'administració de justícia. I després, quan tenim tot això, ho hem d'ubicar en un lloc, en un edifici adequat, per donar les funcions que té. I el més complicat no és tot això que hem explicat, sinó és la gestió del canvi, que és la cinquena pota que tenim, que la tenim sempre amagada, però canviar la nostra idiosincràsia, i ho parlo com a secretari judicial del Tribunal Superior de Justícia, canviar la nostra forma de ser és molt costosa. Per tant, la gestió del canvi és de les més coses més complicades que tenim dintre del nostre àmbit. Però bé, no és la primera vegada que l'administració i que el Departament de Justícia afronta la transformació de les tecnologies de l'administració de justícia. Jo el que avui faré serà una mica d'informació, perquè és molt important avui que els que heu vingut aquí tingueu coneixement exacte del que ha passat a l'administració de justícia i el que passarà i el que està passant. Tothom es belluga a vegades per notícies que diu una a l'altra, però que en realitat ningú sap exactament des de quan estem informatitzant l'administració de justícia. Nosaltres vam començar l'any 1984 amb el PRAOC. El PRAOC és el Pla de Racionalització i Automatització de les Oficines Judicials. Era una cosa que estava en una fundació, Lluís de Peguera. La Fundació Lluís de Peguera va poder informatitzar un màxim de 180 jutjats de Catalunya. Era una cosa que no havia xarxa, no havia res, era un tractament de text. S'eliminava per primera vegada les màquines d'escriure i vam aconseguir les memòries, em sembla que érem de 60 megas o alguna cosa així, no passava d'això, però no havia xarxa. El que feies allà, allà es quedava, no? El 1990 vam començar a treballar ja amb el que és el TEMIS1. El TEMIS1 és la primera aplicació informàtica sèria que es fa a l'administració de justícia, una aplicació que també era molt incipient, però realment ja començava a ser un tractament d'informàtica. L'any 97 jo entro al Departament de Justícia, el 98 comencem a treballar sobre el TEMIS2, que és actualment encara el que tenim, és el TEMIS2. El TEMIS2
És una verdadera aplicació informàtica molt tancada, ja veurem quan l'expliquem, que és molt, molt, molt robusta, és molt bona, és molt, però és com un seny de l'època antiga, no? Que anava tirant, però que no li podies afegir ni la sogra, ni la barca, ni, no? Perquè ja no tira el 600. No? Vull dir que és una aplicació informàtica molt tancada, molt, molt específica per la seva època, però que ens anava molt bé i que a vegades quan parlem nosaltres amb els tècnics, amb el Nacho, amb la Rosana, quan canviem, si canviem el temps, què ens passarà, no? Vull dir, hem d'estar molt apurats o molt, molt segurs de que l'eina que posarem serà la que donarà realment un canvi informàtic a l'administració de justícia. El 99, passem al test de compatibilitat, que és el que el Consejo General de Poder Judicial, us explicaré que és el que parlava l'Iñaki, de que el test de compatibilitat és allò dels hitos processals que marca el Consejo perquè tothom parlem el mateix idioma. El 2005-2006 comencem a parlar d'un nou, de la verdadera transformació de la tecnologia amb l'administració de justícia, que és lejustícia.cat, que aquest sí que heu sentit a parlar ja molts, no? Que sou més joves, els que són antics saben el que és el temps, però els que són més joves només coneixen això que parlem i parlem i que no s'acaba mai d'implantar, que és lejustícia.cat. Passem al 2010, el test de compatibilitat, el nou test de compatibilitat del Consell General Prejudicial amb aquesta nova eina d'informàtica. El 2012 tothom sap, almenys molts saben el que és el jutjat número 37 de Barcelona, que és el buque insígnia del Departament de Justícia en relació a les noves tecnologies. És l'únic jutjat que està preparat, no vol dir que treballi, sinó que està preparat actualment per treballar tot un expedient judicial tecnològicament sense paper. El que passa que, clar, és l'únic i, per tant, hi ha moltes qüestions que arriben al departament o que arriben al jutjat que venen en paper, els advocats, les respostes, les contestacions, altres exhorts d'altres jutjats, però que sapigueu que el jutjat està preparat, estaria preparat per treballar sense paper tot un procediment judicial. És l'únic jutjat d'Espanya. És més, el Consejo en novembre de l'any passat ens va donar un premi com a eficàcia a la justícia perquè és l'únic jutjat que realment compleix tot el que seria l'expedient judicial electrònic futur. El 2013, avui, aquest any, estem implementant l'expedient judicial electrònic a altres llocs i estem ja hem aconseguit que tot Catalunya estigui preparada per rebre les demandes telemàtiques a tots els partits judicials. Ens faltaven els 7 partits judicials únics, és a dir, els d'un únic jutjat, com Gandesa o Ripoll, que ens faltaven que aquests 7 jutjats tinguessin la possibilitat de rebre aquestes demandes, que vam acabar a principis de febrer. La sala de govern, a partir de que nosaltres estem disposats o tenim la disposició tecnològica per avançar, ha fet un acord que entra el 15 de maig en funcionament, que després ja ho parlarem profundament si voleu, que hi ha una sèrie de demandes civils que han d'entrar obligatòriament per via telemàtica. Ja no es podran admetre en paper. Per tant, tot Catalunya estarà preparada, està preparada per rebre les demandes aquestes, i a més és un acord de la sala de govern, un protocol de la secretaria de govern. Per tant, sapigueu que això entrarà en funcionament. I a més estem treballant sobre la presentació d'escrits telemàtics. No? Malgrat totes aquestes actuacions de 29 anys treballant sobre el que és l'administració de justícia, continuem tenint aquesta percepció de l'administració de justícia. No? I jo formo part d'aquesta, no? Vull dir, jo que soc de la sala contenciosa administrativa del Tribunal Superior de Justícia, les espiles encara són més grans que les que veieu, no? Vull dir que d'alguna manera o altra algo està fallant. Estem invertint en tecnologia, però en realitat encara estem movent molt paper, no? I nosaltres hem de pensar què hem de fer amb aquest paper, no? Jo he volgut dir, bueno, anem a intentar explicar què ens passa a l'administració de justícia, perquè tots els que esteu aquí segurament sou de l'administració de justícia i ho veureu com ho estic veient jo, que sóc un, que tinc 12 triennis a l'administració de justícia, jo me n'amago, no, porto molts anys amb això i és molt difícil canviar-nos. Per què és tan difícil? No és només culpa nostra, jo ho he resumit en quatre qüestions, no? La primera és una qüestió que afecta fundamentalment a el que diríem el pensament polític, no? Els governs. Es parla sempre d'ensenyament, es parla de salut, es parla de la policia, ha detingut 700 persones, les portes... Sí, però la informació que surt
als diaris, als mitjans de comunicació, és que la policia ha detingut 700 persones, ha fet una rodada de 770 tios, sí, però on van a parar aquests tios? Al jutjat, no? Hi ha una persona que està, l'alcalde de Sabadell, sí, dia i noche tomando declaracions, sí, però un jutge tomando declaracions, un secretari, un funcionari, no? Vull dir, això, totes aquestes coses no tenen una repercussió directa, sinó que és, mira, passa 30 segons, no? Es parla d'empresa d'ocupació, es parla de funció pública, sí, però quan un funcionari, 5.000 funcionaris no cobren un trienni, on van el contenciós administratiu, no? Vull dir que arriba un moment que estem que tots aquests departaments, tot el que es mou l'administració en general, està tot integrat o està tot d'alguna manera o altra relacionat amb l'administració de justícia. I per què és això, no? Nosaltres diem que tot el segle de la vida, tot el que ens passa a la nostra vida, tard o d'hora, o és una acció que arriba als tribunals o és una acció que té repercussió jurídica des del naixement fins a la defunció. És a dir, si hi ha una mort violenta, obrim unes llicències prèvies, un sumari, però si és una mort natural, acaben abofetades amb les legítimes, amb les qüestions de successió, escolta'm, hi ha negros, hi ha divorcis, ara ho esteu veient, les hipoteques, es confon la hipoteca amb el desauci, que això em té marejat, vull dir, és una cosa que no sé com ho puc admetre, però bueno, són coses que al final et vas acostumant a sentir desauci, i dius, bueno, si és un procediment especial, no? Però, bueno, llavors dic, hauré de tornar a fer la carrera per situar-me una miqueta, però bueno, violència sobre la dona, tot passa per l'administració de justícia, tot, no? O tot és possible que passi per l'administració de justícia. I això, si el polític no ho té en compte, els governs no tenen en compte, arriba un moment que estàs desfasat quan es veu. Això és un dels problemes que tenim. El segon problema que jo crec que tenim és que l'administració de justícia és un món en si mateix, és diferent dels mons que té, dels mons que ens envolten, no? És, nosaltres li diem l'univers, és un univers complex, no? A Catalunya donem directament a 7 milions i mig de persones, donem suport, no?, judicial als 7 milions i mig, però és que a més a totes aquelles persones que tenen relacions amb empreses i persones que estan destinades o treballen, o empreses que treballen a l'administració de justícia a Catalunya, i a més tot aquell que passa per aquí algun dia, no?, que té algun problema, acaba sent susceptible d'arribar als tribunals de Catalunya. Però per informatitzar l'administració de justícia no és com la recepta electrònica, tothom la ven com una cosa molt avançada, no? És que és farmàcia i l'administració, però és que això és un lío d'aquells de... no sé com qualificar-lo, però... Tenim el Consejo General del Poder Judicial, que porta els jutges, el govern dels jutges. Tenim, que a més fa normes, fa reglaments, estableix el test de compatibilitat, diu què hem de posar i no en una aplicació informàtica. Tenim el Ministeri de Justícia, que porta els jutges, els fiscals i els secretaris judicials, caps de les oficines judicials. Tenim l'administració de la Generalitat, que porta els funcionaris, els metges forenses, i tenim les policies, el Departament d'Interior amb els Mossos d'Esquadra, el Departament d'Interior del Ministeri, amb la Policia Nacional, la Guàrdia Civil, les policies locals, però hi tenim els advocats, els procuradors, els notaris, els registradors, els graduats socials, bueno, ja no posem les parts, els testimonis, la part, el demandat, l'actor, el intèrpret, el traductor, el pèrit, bueno, és que no acabaríem mai, no? Llavors, per què és tan complicat? Si fos fàcil ja estaria informatitzat això, no? Perquè crec que hi ha d'haver molta gent que treballa amb aquesta cosa, però quan penses comences a pensar, penses, si no ho han arreglat, deu ser per alguna cosa, no? Perquè, a més, nosaltres portem presons, 54.000 tios detinguts que van a la presó, tenim 10.000 persones a la presó, tenim 279.000 delictes, més d'un milió i mig d'assumptes. Clar, no és una qüestió senzilla, eh? La gent parla informatitzarem la justícia, sí, bueno. I per què no ho heu fet fins ara, no? Vull dir, a vegades tu penses, bueno, no sé. La tercera qüestió és que tenim unes aplicacions informàtiques que coneixeu tots, que els que esteu treballant a la Ministeri de Justícia, que és el Temis2, no? El Temis2 té 14 anys, és una aplicació informàtica dura, és compacta, però no permet fer res, no? Només que el tractament processal d'allò que vam fer en el seu moment, perquè era el que s'havia de fer, no? No està integrat en diferents aplicacions, no és interoperable amb ningú, no hi cap la firma electrònica, no es poden adjuntar documents, no està interrelacionat amb fiscalia. Bueno, és que a més quan vam construir l'any 91
el tenis, el fiscal i els jutges, que si saben que ens posem d'acord ens maten, no? Vull dir que no, eren, ara comencen a dir, home, si estiguéssim en el mateix sistema, bueno, sí, però fins ara no volíeu, estem treballant amb una nova, eina, lajustícia.cat, però cuidado, tenim un problema molt gran. Al Temis 2 tenim 24 milions d'assumptes i 178 milions de datos posats allà dintre. Com podem fer la migració a un nou sistema amb molta calma i molta tranquil·litat? Perquè no estem parlant de la recepta electrònica, que tenen tant de bombo. No, estem parlant de coses molt sèries. Estem parlant del GIF. El GIF és una aplicació informàtica que l'any 2000 comencem a crear per fer la informatització de les fiscalies, perquè el fiscal no tenia cap mena d'aplicació informàtica. Però és que la Fiscalia General de l'Estat no en tenia. Ara tenen una que es diu Fortuny, ells li diuen Fortuny, però es diu Fortuny, no? Li diuen Fortuny. La Fortuny, que vam estar a punt de vendre'ls i nosaltres el GIF, jo me'n recordo a Madrid que vam estar a punt de negociar amb ells, però com era catalana no la vam voler, no està integrada amb la nostra. Hem hagut d'integrar-la durant un procés molt complicat d'uns 18 mesos, més o menys, que ens ha costat a vora 300.000 euros perquè els del Fiscal General d'Estat ho vegi, el que passa a Catalunya ha sigut complexa. Això sí, hem tardat menys que Navarra, que és molt petita, que va tardar 30 mesos, no? I Canàries 24. Va, així, no? Nosaltres amb 18 hem aconseguit fer-ho, però un cost brutal i hem salit de l'agujero negro que ens deia el Ministeri. No estàs en l'agujero negro? I després tenim una eina de notificació, l'Exnet. L'Exnet és una eina del Ministeri de Justícia que per nosaltres, bueno, no tenim més remei que aguantar-la ara, perquè funciona, estem sobre els 10 milions de notificacions, són 2 milions i mig anuals, però no és una eina que dominem, no està integrada al sistema, no la podem integrar a la justícia.cat, és molt complexa perquè no és nostra i no tenim visibilitat. Quan el Ministeri fa alguna modificació, doncs, bueno, es penja, ha d'estar 3 dies sense poder-se notificar ningú, aquí hi ha els procuradors que ho poden dir, i no ens n'entenem, ens n'entenem perquè el procurador diu, no tinc notificacions, però el Ministeri no ens comunica, esto s'ha colgado, no, el que posarem la traurem al seu dia, però no la podem treure fins que tinguem una eina que la superi, no? Vull dir, perquè si no ara els jutjats ens matarien i els procuradors també, no? Hem de trobar l'eina que superi això. I la quarta qüestió que dic que perjudica o ha perjudicat que l'administració de justícia s'informatitzés és evidentment l'evolució informàtica, no? Quan l'any 2000, l'any 96 ens donen les competències, i no existeix cap aplicació informàtica, però el Ministeri de Justícia sabrà d'algo així com el Libra, que no sap ningú el que és, no? Després parlen del Minerva, que ara hi ha 7 o 8 versions del Minerva, bueno, ens donen les competències i comencem País Basc, Catalunya, Galícia, València i Canàries i diem, bueno, escolta'm, ja que tenim competències, com heu vist, comencem a fer el 94, el 91, comencem a fer la nostra aplicació informàtica i cada un va fer la seva. Nosaltres era Temis, ara estem en justícia.cat, el País Basc era un altre nom, ara és Justícia Bat, Cicerone, Atlante 1, que ara és Atlante 2, i comencem a treballar amb les nostres propostes informàtiques. A l'any 97 entra Andalusia i es crea la seva pròpia, Adriano. A l'any 99 entra Navarra i es crea la seva, Avantius. I un dia ens sentem tots al Consejo General del Poder Judicial i diem, escolta'm, a veure, aquí cada un habla un anglès diferent, no? Què hem de fer amb això? I vam crear nosaltres el test de compatibilitat, no? Que en aquell moment el director era el Jaume Marc i vam crear el test de compatibilitat, que era que cada un faci el que vulgui, però que compleixin els requeriments necessaris perquè es puguin entendre les diferents aplicacions informàtiques, que és el test de compatibilitat, no? Que siguin compatibles. Molt bé. I creem això. I comencem a treballar, inclús el Ministeri de Justícia està assentat amb nosaltres, però no, només està assentat, és d'aquells que oye, però no sabe si el capta, no? A l'any 2002 entra Madrid i ja turuntolla tota la... Nosaltres mentre érem al CET ens reuníem cada 3 mesos, anàvem fent conferències, les conferències aquestes eren molt productives, a pesar de que érem ideologies diferents, quan arribàvem a justícia ens posàvem d'acord, però entra Madrid i es trenca la cosa, perquè Madrid es confon entre Madrid i el Ministeri, no, no, si Madrid és una comunitat autònoma, el Ministeri és el Ministeri, però els va costar molt entendre-ho això, no? Llavors Madrid entra Astúries, entra Cantàbria, entra Aragó, entra La Rioja i es van a aquestes comunitats autònomes, excepte Cantàbria, que agafa el de Navarra i el converteix en un altre que es diu Vereda,
Els demés adopten tots l'aplicació informàtica del Ministeri de Justícia. I ja tenim, si ho haureu sentit moltes vegades, perquè ho sentiu per la ràdio, ho sentiu per la televisió, hi ha 8 aplicacions informàtiques, diu el ministre, i això és infumable. No. L'infumable és altra cosa. Hi ha 8 aplicacions informàtiques, però 10 són del Ministeri de Justícia. No? I aquí les tenim. Les 5 comunitats autònomes que domina el Ministeri, les 2 Castelles, Balears, Extremadura i Múrcia. I les altres són convenis que té el Ministeri amb, doncs, amb Galícia, amb Astúries, amb Aragó, i arriba un moment que són 10 més les nostres 7. I evidentment són 8 aplicacions informàtiques. Molt bé. I nosaltres diem, molt bé, però vosaltres compleu el test de compatibilitat? Nosaltres estem preparats per fer-ho. No, el Ministeri no compleix el test de compatibilitat. Està a la taula, oye, però no capta. Totes les aplicacions informàtiques que ell ha contractat o ha cedit en conveni a altres comunitats autònomes tampoc compleixen el test de compatibilitat. Andalusia i València tampoc compleixen el test de compatibilitat. O sigui, a pesar d'estar a les reunions, no compleix. Què vol dir complir el test de compatibilitat? És complir uns requeriments tècnics que ens exigeix l'article 230 de la Llei Orgànica de Poder Judicial. És el que en diuen al Consejo los hitos procesales, és que tothom a determinades coses li diem el mateix nom, li donem el mateix codi, li farem una sèrie de coses perquè pugui haver transferència entre la documentació. Llavors surt el ministre i diu, esto no puede ser, hay que quitar estas aplicaciones informáticas y hacer la mía. Sí, hombre, ahora, después de 29 años, mira la tuya. No pot ser. No? Però això no és el més greu. Què és el més greu? Que ens diu el Consejo General del Poder Judicial. Oiga, vale que haya 8, pero lo más fastidioso es que hay más de 600 bases de datos en España. Más de 600 bases, que las tengan caducadas. O sigui que, vale, yo cojo la tuya, ministerio, pero es que entre Cáceres y Mérida no te hablas. ¿Cómo te vas a hablar conmigo? Que hablo otro idioma, además, ¿no? L'expedient diu que hi ha dintre, ho tenim a Hospitalet, quan tinguem diners ho posarem en els llocs, no? Però és molt interessant perquè hi ha un robot que et busca l'expedient, no? No sé si ho heu vist, però seria molt interessant que vinguéssiu a veure els arxius de Barcelona, els arxius d'Hospitalet de Llobregat, perquè és molt interessant, és una qüestió que grava amb un sistema de fitxes. El que també tenim amb aquest RFID, ho vam posar perquè ens va passar un cas molt important fa uns anys, que vam cremar un mort que no era, i l'hem posat ara també, identifiquem els cadàvers a l'Institut de Medicina Legal, almenys el mort no parla, però la fitxa sí, i sabem qui és. I ja vem l'RFID, ens diu qui és, on està, quina nevera tenim, no? Bueno, i anem implantant l'oficina judicial, signatura electrònica, que ara la tenim a tot arreu, i anem implantant registre de guàrdia, això ja ho coneixeu, estem treballant en social, estem treballant, després treballant en instrucció, la social treballem primer que penal, perquè ens ho ha demanat la sala de govern, i ens demana que primer prioritzem social, perquè ara hi ha molts conflictes amb social. I quins avantatges té la justícia.cat? Ho hem resumit en 4 punts, que són econòmics, socials, organitzatius i tecnològics. Els econòmics, amb el sistema que tenim ara de Temis 2 i la justícia.cat d'entrada, només tenim les entrades de quanties. En els últims anys vam rebre demandes per un valor de... Ja acabo, director. Has d'acabar. Només és aquest punt i punt. Vam recabar unes demandes per... no ho trobo. Per més de 600.000... Hi ha 39.000 milions d'euros paralitzats als jutjats entre els 400.000 assumptes que estan pendents de sentència i els 430.000 assumptes que estan en execució. 39.000 milions d'euros que sapiguem nosaltres, sense saber, perquè no tenim l'aplicació informàtica acabada de justícia.cat, que són totes aquelles responsabilitats patrimonials o qüestions indeterminades que la quantia no se sap fins que es dicta la sentència, o sigui, poden ser molt més milions. Hem de remoure això perquè si injectem només el 10% d'aquesta quantitat dintre del que és el país, evidentment la crisi s'ha acabat per Catalunya, no? Canviar per la percepció social de la justícia, agilitzar els procediments, bueno, tot això no m'allargo perquè i després la formació, hem de canviar la formació, no? Ens hem donat compte de que la formació que fèiem fins ara no era l'adequada. Parlàvem, aquest pobre senyor que és un funcionari de justícia no s'entera del que li estan dient, no? Perquè la formació la fan informàtics només, i nosaltres el que volem és que la informàtic faci la part d'informàtica, però que la formació
els funcionaris la facin propis funcionaris. Estem treballant perquè des del 30 d'estudis jurídics a fer formació de formadors que siguin persones que treballen a l'administració de justícia, que són companys nostres, que coneixen el procediment i que a més si estem formats en tecnologia ens podran donar suport real a lo que necessitem, no? Molt bé, doncs perdones, conseller. Sí.